Com sabeu, la Fundació Il·luro té la mania de quan presenta aquest tipus d'exposició dir poques coses, presentar la sala, posar-la al servei de qui exposa. Hi ha un historiador de l'art molt conegut que va néixer a austro-hongarès, va morir a Anglaterra, però al final el que ell era un austríac jueu, que venia a dir que l'art no existia, que existia en els artistes. Jo ho giro al revés. El meu aprenentatge en el món de l'art, des de la pura innocència d'un nen de 5 anys, tinc el privilegi que vagi absolutament lligat a l'existència del senyor Cussachs. Això m'ha permès, dins de la poca sensibilitat que tenim la gent més normal, entendre el món de l'art des de la perspectiva de l'artista. Amb els anys te'n dones compte que gràcies a això i havent llegit altres coses, la presència d'un artista a prop de la teva vida t'ha permès entrar en l'art. D'acord? Per tant, bona tarda, benvinguts i seguim amb l'acte. Gràcies. En nom de l'Associació d'Amics de Cal Arenes, és un gran plaer poder presentar aquesta exposició. És una exposició que quan ens la vàrem plantejar no sabíem l'amplitud que tindria i n'estem molt contents. Són 70 anys d'obra d'un artista. Aquesta història que ara estem aquí va començar perquè els bons amics dels amics, valgui la redundància, de Cal Arenes, el senyor Manent, el senyor Lluís i el senyor Marc Riera, em varen venir a veure als Rius amb les intencions de fer-me un homenatge. I vam iniciar aquesta exposició, que ha sigut gràcies als col·laboradors de persones que van deixar tota l'obra, s'ha pogut recopilar més o menys 70 anys d'aquest ofici. Jo vull començar, en comptes d'acabar, vull començar donant-vos les gràcies a tots vosaltres per omplir aquesta sala, perquè crec que en un dia tan important com aquest, en aquest reconeixement, en aquesta retrospectiva a la figura d'en Manel, doncs val la pena que la sala estigués plena. Manel, me n'alegro molt per tu, sobretot em quedo amb el teu consell, que l'hem de gaudir tots i totes, i recordeu que la ciutat seguirà intentant complir aquest deure de reconèixer com cal els seus artistes. Molt bona tarda.